El vot de Compromís serà a favor d'aquest punt perquè entenem que és un escalonet més cap a regularitzar i donar més transparència a la gestió de l'aigua, que és un tema que està ahí molt encallat en l'Ajuntament de Xirivella des de fa molt de temps i encara que tenim posicionaments prou distints respecte a la gestió de l'aigua del Partit Socialista, que és qui presidís el Consorci en aquests moments, pues, entenem que això és positiu per a Xirivella i animaríem a l'Ajuntament de Xirivella, al govern de Xirivella, que accelere al màxim tots els passos següents que s'han de donar per a pues, regularitzar la situació i poder donar la màxima transparència, claritat a un tema tan complex com és el de l'aigua en Xirivella. Moltes gràcies. Ratificar-me en el vot positiu en aquest punt i aprofitar per a demanar a la part socialista de l'equip de govern que quan se reunisquen i a la representació de l'Ajuntament en el Consorci d'Aigües de l'Horta, que quan se reunisquen en la Junta de Govern, que recorden que tenen 3 escrits de compromís des d'octubre sense contestar. Moltes gràcies. Anem a votar a favor. Ens hauria agradat matisar alguns aspectes de la moció. Sobretot pensem que és molt important una nova declaració d'impacte ambiental de tot el conjunt de les obres i de les intervencions que es volen fer en el port. I no és cert el que apunta el senyor Lozoya, portaveu de Ciudadanos. Per exemple, les dades estadístiques, per exemple, de salaris dels valencians i valencianes demostren que els pobles on són més baixos els salaris mitjans i són pitjors les condicions de persones en atur i tot, són les zones més turístiques de la zona d'Alacant. Vull dir, això són dades i no són dades que vinguen d'ara per la pandèmia. N'hi ha un històric de dades anterior a aquesta pandèmia que demostra que el turisme de masses, el turisme descontrolat, el que està generar uns ingressos importants a un sector empresarial, però està generant situacions complicades de salaris mínims, de cobertures socials mínimes, molt criticable i molt dur. N'hi ha 2 exemples en València que són molt importants de lo que se considerava un desenvolupament, un desenvolupament de l'economia i tal, que se van parar, com va ser l'autopista al port passant per el riu Túria, que ara és un parc envejable que volgueren tindre moltíssimes ciutats, o la campanya de Salvem el Saler, no? Que tenia que haver sigut una macrozona d'apartaments. Per tant, al final, acumula una sèrie de raonaments que són els que han donat suport al desenvolupament tradicionalment, però estem en una situació de crisi climàtica molt més dura o almenys tan dura com la que estem vivint per la pandèmia, i negar això és no voler veure totes les coses que estan passant i que realment davant d'una crisi climàtica en la que estem hem d'aplicar mesures diferents. I simplement ahir acabaria la meva intervenció. Compromís, pensem que l'exposició de motius tira enrere, creiem que és alarmista, que tots sabem, podríem anar a qualsevol altre poble o a qualsevol altra comunitat autònoma, inclús països, i la situació és crítica, és una situació molt complicada, però el redactat, la veritat és que el considerem del tot inoportú i fora de lloc. És cert que en els punts dels acords n'hi ha coses que, n'hi ha bona intenció de reclamar més informació,
Algunes coses ja s'estan fent o s'estan fent igual que altres ajuntaments. És cert que altres coses no s'estan fent. Per exemple, em consta d'ajuntaments amb alcaldes i alcaldesses de Compromís que setmanalment tenen una reunió amb el Departament de Salut i encara que no estan amb tots els portaveus dels diferents grups, una vegada acaba la reunió, informen de les dades, les conclusions o els acords que és que hem pogut arribar a tota l'oposició. Per tant, en aquests moments nosaltres no tenim decidit el vot. Per una part, entenem que els acords majoritàriament haurien de ser assumibles, potser amb matisacions d'alguns punts. No ens agrada que es creï o se promova un estat d'alarma, ja més del que jo crec que tota la gent, o majoritàriament les persones tenim assumides, i m'agradaria saber quina defensa fa l'equip de govern, o en concret l'alcalde, en aquest punt, per acabar de determinar el meu punt i el nostre vot en aquest punt, i també la defensa que acaba fent el Partit Popular. Moltes gràcies. Muchas gracias. La moció que presentem ve amb el títol de Propostes de gratuïtat de la C3 i altres millores en el transport públic i està motivada per la situació complicada de contagis que estem vivint, però també per les deficiències reiterades que tots coneixem en transport de Xirivella. Exposició de motius. Tots som conscients que la gravetat de la pandèmia de Covid-19 que estem patint està aguditzant els problemes de transport públic que arrossega Xirivella des de fa anys i que tant usuaris com associacions veïnals i partits polítics han denunciat en múltiples ocasions. D'una banda, i pel que fa al transport en autobús, a la insuficiència del servei en les hores punta, a la insuficiència de la integració tarifària, a la inexistència de servei nocturn i altres problemes, s'afegeix ara el risc de contagi. Cada dia, centenars de xirivellers i sobretot xirivelleres pugen a l'autobús amb por, conscients que no podran guardar les distàncies de seguretat mínimes i que la mascareta resulta una protecció insuficient en aquests casos. És urgent, per tant, reforçar el servei i controlar l'aforament. Les gestions que en aquest sentit ens consta que ha realitzat l'Ajuntament de Xirivella a l'empresa concessionària han resultat del tot infructuoses. És per això que cal implicar l'Autoritat de Transport Metropolità de València en el problema i exigir-li solucions immediates. D'una altra banda, la línia de tren C3 continua infrautilitzada. Tots podem comprovar-ho. Mentre els autobusos van atestats, els trens passen per Xirivella pràcticament buits. Com assenyalava la moció que va aprovar este ple el passat mes de setembre, aquesta línia presenta múltiples deficiències que caldria resoldre. És lenta, hi ha poca freqüència, és cara, poc accessible, no té integració tarifària amb la resta del transport metropolità, etc. Com explicava la moció esmentada, amb una inversió raonable, la C3 podria prestar un servei equivalent al del metro. Continuem pensant que cal que l'Ajuntament de Xirivella lidere aquesta reivindicació. No obstant això, ara la prioritat és lluitar contra la pandèmia i, en aquest sentit, incentivar l'ús de la línia C3 pot ajudar a repartir el flux de viatgers cap a València i reduir les aglomeracions que es produeixen en els autobusos cada matí, de manera que pot ser una mesura complementària al necessari augment de les freqüències de pas d'autobús. Per tots aquests motius, proposem que al ple de l'Ajuntament de Xirivella que s'adopten els següents acords. Primer, l'Ajuntament de Xirivella insta l'Autoritat de Transport Metropolità de València a exercir la seva autoritat per posar en marxa de manera urgent les mesures necessàries per augmentar la freqüència de pas dels autobusos que presten servei de transport públic a Xirivella, reduir les aglomeracions que s'hi produeixen, controlar l'aforament i reforçar les mesures de prevenció davant el risc de contagi per Covid-19. L'Ajuntament de Xirivella insta a Renfe i el Ministeri de Transports a implantar de manera urgent la gratuïtat de la línia C3, almenys mentre dure la situació de pandèmia, i a incrementar les freqüències del servei,
Esta mesura ha d'anar acompanyada dels corresponents controls de l'aforament i del reforçament de les mesures de prevenció davant el risc de contagi per Covid. Tercer, que l'Ajuntament de Xirvella doni a conèixer estos acords a la ciutadania mitjançant la redacció de la corresponent nota de premsa en què reflectisca l'opinió dels i de les portaveus dels 5 grups municipals presents en el consistori i associacions veïnals i mitjançant la seva difusió en la premsa local de més difusió, les xarxes socials i el butlletí d'informació municipal de l'Ajuntament de Xirvella. Donar trasllat d'estos acords al Ministeri de Foment, a la Conselleria d'Obres Públiques, Transport i Mobilitat, a l'Autoritat de Transport Metropolità de València, als grups parlamentaris de les Corts Valencianes, del Congrés i del Senat, a Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, a DIF, a Renfe, a la Plataforma de Transport Públic de l'Horta Sud, a l'Associació Valenciana del Transport Públic, a la Plataforma de Defensa del Ferrocarril de la CGT, a Indignats amb Renfe, a la Federació Veïnal Xirvella de Xirvella i a la Federació Valenciana d'Associacions Veïnals i a la resta d'ajuntaments signataris de la Declaració de Xirvella. Moltes gràcies. Muchas gracias. Agrair primerament la intervenció del senyor Ortí. Crec que n'hi ha temes com el de la mobilitat que compartim prou punts i inclús potser en altres com el de l'aigua també. Dir a la senyora Jason que està absolutament mal informada. La persona en la conselleria que ha nomenat la directora de mobilitat no és del partit de Compromís i, de fet, jo este matí he tingut una bronca important amb els meus representants de Compromís en les Corts i en la conselleria perquè em pareixia inaudit que no s'enterarem de coses com aquestes quan els hem dit en el partit que la mobilitat és un tema clau per a Xirvella i, per tant, no ho entenem. El senyor Mitchell en Montaner en noviembre de 2015 día, si en unos días la ministra, en aquel momento era del PP, no nos recibe, llevaremos la reivindicación al Paseo de la Castellana de Madrid, frente al Ministerio de Fomento, donde acudiremos alcaldes y todos aquellos que se quieran sumar. Avui això se transformava en l'intent d'arribar a un acord. L'Ajuntament de Xirvella insta a Renfe i al Ministeri de Transport a impulsar les inversions necessàries per a la millora de la línia C3 de Rodalia amb l'objectiu de millorar les freqüències i garantir la prestació de servei en condicions de qualitat i seguretat, així com a continuar reforçant les mesures de control d'aforament i prevenció de risc de contagi. Evidentment, hi ha una diferència de to de reivindicació que clarament es veu. Bueno, és cert que no presentaren formalment la moció abans de les 2 del dimarts, però també és cert que a les 7 del matí del dimarts la tenien tots els grups en el WhatsApp de portaveus i el dilluns tots els grups teníeu també la moció. Jo no... A veure, evidentment, el principal problema és que el tren arriba quan arriba i moltes vegades el lleven perquè no tenen maquinistes o perquè siga i tarda moltíssim, però és que a banda costa molts diners. I, per tant, podríem dir que no fora gratuït, que fora superreduït, de forma que al que no tinga molta pressa no li importa gastar una hora més en el transport, pues que poguera, bueno, pues que llegirà o que mirara el mòbil o que fera altres coses i ja descongestionarien per aquesta part. I després el Partit Popular en novembre de 2020 demanava unes llançaderes gratuïtes per arribar al metro, no? Per tant, lo de gratuït se pot parlar, però no té sentit anul·lar-ho. I el mes que ve presentem una altra moció d'aquest tema, perquè quan la presentarem l'any passat anunciaren el bono 10, que encara no s'ha implementat, ara anunciem aquesta moció i se diu que se fica en marxa la llançadera
I no entenc, no puc entendre per què només fins a l'hospital, quan els ajuntaments, l'associació de veïns, clar, tenia sentit que arribara a l'Avinguda del Cid perquè segurament allí n'hi ha quasi un terç més de tren i a més tampoc complica molt el gir a l'autobús, és fer una parada més. Per tant, bueno, pues si he convençut algú per a que vote a favor i tiri endavant, perfecte. I si no, el mes que ve tornem a presentar a veure si ja així el bono 10 ja serà una realitat o bueno, a poc pues, aconseguirem que Xirvella continue sonant. La moció de setembre va tindre la repercussió de que se va tractar en les Corts i això coincidís molt que en el senyor Ortí que fa falta donar la matraca i ja sabem que aquestes coses en Xirvella o insistim molt i a poc anem convencent i al final pues, se van aconseguint coses. Moltes gràcies i bona nit. Sí, tenia alguna pregunta, alguna petició. Incidir en el tema que ja havia comentat que traslladaren al president del Consorci d'Aigües de l'Horta, que és del seu partit, que a veure si ens contesta les 3 preguntes o els 3 escrits que havien fet. Després volia felicitar l'actuació que finalment han fet en el carril bici de plaça Espanya. Ha fet falta temps i queixes d'usuaris de ciclistes, però se revertís la situació al disseny original que s'havia fet des dels tècnics de l'Ajuntament de Xirvella i que donava seguretat en aquest punt per on passen moltíssims ciclistes tots els dies. I al voltant d'això pues, ens agradaria ens agradaria continuar treballant en la Xirvella d'aquesta mobilitat sostenible i que ara vostès pues, volen apuntar-se l'èxit d'aquesta connexió ràpida, que està molt bé, però continua sent pendent de tots els altres temes. No? Voldríem que continuaren o que reclamaren també aquesta connexió en el pont de Feicu en condicions de seguretat per a creuar a València. Del PEMUS ens digueren que estava pendent de publicació, que s'havia publicat, però no hem tornat a saber res. I també ens agradaria saber si ja han fet algun plantejament de mobilitat dins del poble, els temes que parlàvem d'accessibilitat, itineraris escolars segurs, etc. Després, em dol molt la intervenció que ha fet la senyora Jensen, perquè al final utilitza una fake news quan ella havia estat parlant anteriorment, utilitza una mentira per a intentar desacreditar el treball que està fent Compromís. No? Jo volguera llegir-li la nota que publica avui el PSOE, el PSP-PSOE de Xirvella, diguem, buenas noticias, el trabajo insistente y tenaz de nuestro alcalde, Michel Montaner, ha dado sus frutos. Hoy nos ha visitado el compañero y conseller de movilidad, Arcadia España, para comunicarnos la puesta en marcha del servicio Metrobús Express. Se trata de una nueva línea regular que reforzará la conexión con Valencia en horas punta. 18 expediciones diarias adicionales. Bueno, me parece que así no se cita pues, que té altres socis de govern, però pareix que el problema el tenen en Compromís. I en principi, una altra sol·licitud seria que quan en el WhatsApp municipal publiciten els comerços locals en principi que estan servint dinars i menjars, que ficaren els telèfons de contacte com ja fan en altres pobles, perquè entenc que és més fàcil, pues, la gent que potser pensa, pues mira, avui vaig a cridar i que me facin el dinar, pues facilitar que aquest punt d'immediatesa de t'arriba el missatge i crides se pugui donar, que si han de buscar el telèfon o tal, pues igual no ho fan. I tornant a la C3, jo no sé si el senyor alcalde, que és tenaz i busca frutos i això, si ja s'ha reunit
amb Fulgencio, amb el senyor Fulgencio, que és el coordinador o el que tenia que resoldre la part de Rodalies al voltant de València i animar-lo pues, a que tinga un poc més de tenacitat recordant aquells vells temps de la declaració de Xirvella per a tornar a liderar i, com deia abans el senyor Ortí, continuar donant la matraca i fent dolor de cap si és necessari per a que algun dia millore la línia del tren. Moltes gràcies i bona nit.